Hola, aquesta és la primera i última experiència com a lladre. Un dia a la ciutat. Hola, bon dia. Hola, bon dia. En què la puc ajudar? Sí, mira, voldria un collar. De quin tipus el voldria? Voldria un collar molt elegant per la boda de la meva germana. Una cosa que aquí no en tinc cap, anem cap allà. L'alarma! No deu haver passat res, deu haver saltat. Gira't, mira què hi ha. Fins una altra. Truquem a la policia. Qui és? La policia local, en què la puc ajudar? Un robatori! Tranquil·litza't, calma't, en seguida venim. Digues el carrer i el número. El número 21, al carrer La Belú. Ara venim. Ve la policia i troben el lladre amb la moto. Mare, s'arriba. La policia li posa les esposes i se'n va a la presó. Hola, sóc el detectiu Xema. Quin lladre tenim avui aquí? Mira, aquest és el lladre que ha robat les joies. L'has d'interrogar. Vale, comencem. Has sigut tu el lladre que has entrat a robar? Va, deixa't de bromes i fotem el camp. Ja no cal que fingeixis. Vale, aquí tens els diners. I ara, marxem. I aquí acaba la meva experiència com a lladre.